Avui al Castell de Cardona el que obrim al públic és una visita a tot el que serien les estructures que formen part de la fortificació d'època moderna, dels segles XVI, XVII i XVIII, que fins ara no eren visitables, i per tant redimensionem la importància de l'entitat patrimonial del Castell de Cardona. Es podrà fer un recorregut per tots els baluards, per la corona de baluards, que estarà degudament senyalitzada, i a més es podrà visitar un centre d'interpretació on s'explica el paper, l'importantíssim paper que va tenir el Castell de Cardona durant la Guerra de Successió. El Castell de Cardona segurament és un dels castells, un dels enclaus més importants durant tot el conflicte bèl·lic. Ho és pel seu paper de gran fortificació de defensa de la Catalunya central. Recordem que el 1711 aguanta un llarg setge i duríssim setge els mesos de novembre i desembre de l'exèrcit borbònic, un setge que no es guanyarà i per tant els exèrcits borbònics s'hauran de retirar, cosa que permetrà que la Guerra de Successió s'allargui fins a 1713. El Castell de Cardona s'ha considerat, sobretot pels vilatans de Cardona, l'últim baluard de les llibertats catalanes, atès que és l'última plaça militar en capitular durant la Guerra de Successió. Barcelona capitula l'11 de setembre i el Castell de Cardona ho fa el 18 de setembre, una setmana més tard, per tal de garantir la seguretat i la salvaguàrdia dels ciutadans de Barcelona.